Una de les primeres accions importants que vam dur a terme va ser la denúncia del 5%, malauradament sense gaire èxit. De fet, pensem que fins que tot el sector públic no ens comencem a organitzar i a lluitar de forma ferma per recuperar tots els drets perduts en els darrers anys, no hi haurà res a fer. La no signatura del conveni ens va convertir en una mena de dimonis i això va suposar que ens excloguessin gairebé de totes les comissions. Doncs si no podíem anar a les reunions de les comissions, hauríem de tornar als jutjats. I així ho vam fer. Vam denunciar l'antiguitat. La sentència va ser tot un èxit. Reconeixia el dret a moltes treballadores a cobrar grienis. Més enllà dels diners que això suposava, també permetia que es poguessin presentar a la carrera professional i a la carrera d'incentivació. Vam decidir, doncs, que ens havíem de submergir en tota la documentació que difícilment ens passava a l'empresa i ens vam posar a mirar tota la legislació i jurisprudència per intentar continuar millorant les condicions laborals de les nostres companyes. Entre altres coses, vam aconseguir que es reconegués com a nul un acomiadament d'un treballador. L'empresa el va haver de readmetre. Hem interposat més de 20 denúncies a Inspecció de Treball. Estem a l'espera de sentències i també d'algun judici encara dels 6 conflictes col·lectius que hem interposat. Volem destacar també la inestimable ajuda i col·laboració de les veïnes a través d'Acampar de Mar. I, sens dubte, una de les nostres senyes d'identitat ha estat batejar-nos tots els centres per estar al costat de les companyes. Durant aquest temps hem estat intentant fomentar la participació de totes vosaltres. Si ens ho permeteu amb el vostre vot, aquests propers 4 anys volem continuar fent aquesta important tasca.